Amor és vida, de Silví, Tos i Codina. Ai de mi, que dos cors que s'estimen són dos rams que en un arbre units creixen, i dos rams així units, ai, s'esqueixen si apartar-los per força se'ls vol. De l'Hogueter de Llobregat, enyorament. 1. Del palau en una cambra, a l'hora en què mor lo sol, plora la trista comtessa la marxa de son espòs, que al pensar que va a la guerra i que pot trobar la mort, lluny dels braços de qui l'ama, s'ànima es cobreix de dol i amb la força del plorar se li mig parteix lo cor. Lo compte, que trist com ella no cerca ni trob consol, sospirant lo front li besa i li diu ple de tristor: «Esposa meva, adéu-siau, d'ell bulla d'arbus conhort. Mos vassalls van a la guerra, tan tost despunti el nou jorn, i enrogallats tots m'aclamen per llur comte i llur senyor. La causa és santa, ma vida, ho mana el rei, Déu vol, sols Déu puig quedar-se en casa qui no conega el valor. En mon pit poso la creu, me calço els durs esperons, embraço l'escut dels avis i empunyo lo clar pendó. Marxo tost cap a la glòria. Si moro la mort dels bons, ton cor sia mon sepulcre, en ell guarda mon record. Més si viu del camp ne torno, cenyint garlanda de llor, a rendir vindré a tas plantes, garlanda, vida i honors. Més pensa sempre, estimada, que així en vida com en mort, tu seràs sempre senyora, tu la reina del meu cor. L'hora sonar, no és possible que me'n detinga aquell lloc. Esposa meva, adéu-siau, Déu bulla d'arbus conhort. 2. 100 voltes lo astre del dia mostra la terra sa cara, des que el comte fou marxat a la guerra amb sa mainada. Ai de qui se'n va i no torna, ai de qui es mor d'enyorança, més ai de la greu comtessa a qui res la consolava, perquè es consum si no plora i les llàgrimes la maten, que són llàgrimes de foc, que tot quan toquen abrasen. Ai de qui se'n va i no torna, ai de qui es mor d'enyorança. Era nit, nit de feresa, en què el vent de les muntanyes, espantant els ocellets que s'amaguen, bramant baixava, i les flors, les floretes desfullava, arrencant feréstecs sons de mort a les campanes. Un corb tal volta escapat, fart de carn de la batalla, de la torre de l'homatge, al cim dels merlets agafa. Esclata un xiscle i los cels responen a sa amenaça, retronant per tots cantons, i lo llamp la terra ratlla. Ai de qui se'n va i no torna, ai de qui es mor d'enyorança. 4 almogàvers forçuts que venen de la cruzada, en aquell tan greu instant pel pont del castell entraven. 3 patges al davant venen per fer-los il·luminària. En llurs espatlles portant mal guarnit un llit de llances, tristos i muts, los soldats ja n'entraven per la plaça. De la plaça del castell vers la capella marxaven. Allí posen sobre un túmul un cos mort d'una llançada i a la verge dels dolors n'hi encenen 7 roges llànties. Ai de qui se'n va i no torna, ai de qui es mor d'enyorança. Des que el corb ha xisclat, la comtessa ja afinava, quan veu entrar els seus patges l'ànima a Déu adonada. Ai de qui se'n va i no torna, ai de qui es mor d'enyorança. Pau a qui el mata l'amor, glòria a qui mor per la pàtria. Heu escoltat Amor és vida, de Silví, Tost i Codina.